A Canyamars, a Andorrius, existeix una fàbrica, l'antiga fàbrica de la Tortuga, la qual està tancada per molts anys i ara s'ha trobat l'oportunitat d'obrir aquesta fàbrica i donar-li nous usos. I a través d'aquest procés participatiu hem convidat la comunitat local d'Andorrius, Canyamars i Can Masuet a venir i aportar les seves idees sobre en què es pot convertir aquest espai. La fàbrica era de gèneres de punt i era de primera qualitat, era de gènere boníssim, de cotó merceritzat, i tenia fama de resistència com la tortuga. En l'època en la que es va fer la fàbrica de la Tortuga va ser el motor industrial que va fer canviar molt la vida de molts pagesos i que es dedicaven al camp i van començar la industrialització aquí en el municipi. Anaves a treballar a la terra, teníem bèsties, totes les noies van poder treballar a la fàbrica. I aquí es van incorporar al món del treball i es van donar una certa molta independència. A veure, primer els meus tiets, els meus pares, i nosaltres som 3 germans, tots 3 germans. O sigui que imagina't la vida que vam tenir a la casa. Jo fa uns 20 anys que visc aquí al poble i sempre ha estat un espai tancat, un espai que està molt desaprofitat i que podria tenir moltes possibilitats per la gent del poble. A 1.200 metres quadrats, culturalment pot ser un lloc molt rellevant. Avui en dia, que la gent es pot desplaçar, que tenim oportunitat de saber el que es fa a tot arreu, aquí s'hi pot fer el mateix que a qualsevol altre lloc. És un espai magnífic, amb llum, i ja desprèn una energia estupenda. Parla de Tortuga com algo quasi emblemàtic d'aquí del poble. La gent hi anava, els joves hi anaven jugant aquí a dalt o al Pla del Molinot i ha sigut com un dels elements més significatius de Canyamars. Molta gent marxa a Dosrius perquè no tenim res aquí. Al parc a l'estiu una mica, però estaria bé això, poder fer una mica. Vida de poble. Hi fem molt poca vida, més enllà de l'esplai, que és a Dosrius. Aquí a Canyamars no hi fem... vida social no en fem pràcticament gens. És que no us ho podeu imaginar el que era i el que és. Ara el poble s'ha quedat perdut. Teníem 2 botigues, d'última hora 3. Teníem el pa que ens el feien, teníem col·legi, teníem de tot. I que ara hagi quedat a res. No poca cosa, res. El poble necessita un lloc que li doni vida, com a poble. Serà un abans i un després de la relació entre tots els veïns i veïnes del municipi. Doncs el que hem fet amb els participants és anar recollint progressivament primer la diagnosi i com aquesta diagnosi se converteix quasi automàticament en propostes. Llavors, aquestes propostes i aquestes necessitats les hem anat sintetitzant en unes targetes. Les cartes són en tota la informació que necessiten els participants i les participants per la distribució de l'espai, com per exemple els requisits tècnics i els requisits arquitectònics, també el pressupost per metre quadrat. Pues nos lo han puesto muy bien, muy fácil, visual. Han estat molt dinàmiques, molt interactives. Jo no havia participat mai en cap i vam venir el primer dia sense saber una miqueta què venies. Perquè a vegades dius, ostres, com ho programes, com penses l'espai? Quan et donen allà el paper i ara tu escriu, ara tu opina i a més t'has de posar d'acord amb el reste de la teva taula, ¿no? I que més o menys tots anem cap al mateix costat. Yo creo que estas personas que están llevando el proyecto por lo menos te escuchan y tienen en cuenta lo que dicen las personas. Vam treballar amb la comunitat educativa, l'escola d'Andosorius, on els nens i les nenes van fent de periodistes, preguntant avis, àvies, veïns, veïnes sobre aquest edifici. Després va haver una jornada participativa o un esdeveniment públic que era el Mercat Medieval. Llavors aquest procés participatiu és important perquè la gent vingui, expliqui les seves necessitats, expliqui com s'imagina aquest espai. És una oportunitat perquè es faci seu. Llavors, qui millor que donar-li al poble la possibilitat de fer propostes de què volen fer, què falten al poble. Venim famílies, venen gent jove, ve gent gran, venen entitats, ve gent que... Tots tenim necessitats diferents i entre tots podem acabar fent un projecte molt més interessant que si fossin 1 o 2 persones a dintre d'un despatx. La veritat és que en aquest procés participatiu sí que hem notat una continuïtat en les persones que estan venint a les sessions participatives i em carrega de raó la progressió de resultats. Precisament aquest procés participatiu és el lloc ideal per explicar què és el que vols per al teu municipi i que serveixi per tots. Aquest és el foro.